Primera parada d'en ruta per demostrar-vos que la ciència està arreu. Avui fem parada a Catalunya Central, a Manresa. Una ciutat que li diuen Manrússia a l'hivern i Manraqueix a l'estiu. Una ciutat que fins i tot la Rosalia va voler-se comprar una casa. I que té l'honor, la Rosalia no, la ciutat, de tenir un dels correfocs més antics. Una ciutat que té un pont medieval que ni la Guerra Civil el va poder destruir. En definitiva, ens trobem al cor de Catalunya. Durant cada capítol ens acompanyarà gent fantàstica. Avui en concret tenim una tia que... Li encanta enfangar-se amb mil merders. Una tia que ens posa a ratlla a tots amb el català. I que per ser original s'ha fet runner. Donem la benvinguda a la... Xalana! A veure, Xalana, on som? On ens has portat aquí? Doncs mira, estem a Manresa i us he portat el Parc de l'Agulla, que avui no està gaire maco perquè just ens està plovent. Tu vens molt a córrer per aquí? Vaig començar corrent aquí a fer voltes i tal, després ja em vaig avorrir i vaig intentar córrer més fent alguna ruta, alguna més xulo. I, bueno, explica'ns una mica, a veure, a part de Manresa, què podem trobar aquí a Catalunya Central? Doncs bé, ja, a part de Manresa, que hi ha molta cultura i també és la capital del Bages, i això, tenim molts pobles a la vora que també tenen molta cultura tradicional. Molt bé, i tu, per exemple, bueno, ara veiem, està una mica emboirat, però Sí. veiem Montserrat, una mica de Montserrat, Sí, la silueta. s'intueix. I vas molt allà o què? No hi vaig gaire. Sí que, per exemple, quan anava a l'escola primària, la meva escola es deia Escola Montserrat perquè es veia, i jo des de casa meva també veig una part de Montserrat, però hi vaig potser un cop l'any. Bueno, hi ha bastantes llegendes Sí. al voltant de Montserrat. Jo crec que la més mítica és la del Timbaler del Bruc, no sé si tu la coneixes. Sí, em sona també de quan ens l'explicaven de petits. Sí. Tu ens recomanes anar-hi? És bonic, el Bruc, podem anar a indagar una mica de Montserrat, a Sí. veure si... Seguim en ruta per demostrar-vos que la ciència està arreu. Avui parlarem de física i de llegendes, i per fer-ho tenim com a convidat a un barceloní modernet que vesteix amb roba Decathlon i que considera que Collserola està infravalorada. Un tio que té un núvol preferit, el Cirrostratus, i que, com no, és una llegenda de la física. Parlem, ni més ni menys, que de Toni Bertòlez, de Del 8 al tot, que si no el seguiu ja esteu trigant a fer-ho, i per llegendes, la que va passar aquí al Bruc, la llegenda del timbaler del Bruc. Diu la llegenda que durant la Guerra del Francès un jove timbaler va aconseguir fer fugir tot l'exèrcit napoleònic que venia a envair Catalunya. I com ho va fer? Amb un simple timbal. Va venir fins a les muntanyes de Montserrat i va posar-se a picar el timbal i el so va començar a ressonar per totes les muntanyes i l'exèrcit francès es pensava que hi havia un exèrcit gegant esperant-los a l'altra banda. Pot ser que un jove timbaler fes més per Catalunya que l'1 d'octubre? Hem vingut aquí per veure si això és una llegenda o és cert. Per tant, a veure, Toni, explica'ns exactament què és això del so. Vale, primer de tot, què és una ona, abans de parlar de què és el so? Una ona, d'acord, seria una propagació, una pertorbació, un moviment que es transmet per l'espai, però on no hi ha un transport, normalment un transport de matèria. Vale. Aleshores, per exemple, imaginem que estem al Camp Nou, d'acord, que cada marcar Aitana al matí, llavors què fem? Oe, oa. Exacte, no? Fixa-t'hi, no?, que el que estem fent és que estem transportant una certa energia amb aquest moviment, no? Jo, per exemple, podria surfejar, posar-me a surfejar amb una taula de surf aquesta onada, però ni tu ni jo ens estem movent de lloc. Vale. D'acord? En aquest cas, el que seria, això seria una ona transversal, que en diem, on el moviment és transversal a la propagació. D'acord? Però el so, justament, no és una onada transversal. Quin tipus d'onada és, doncs? És una ona que en diríem longitudinal. És a dir, el moviment, en lloc de ser transversal, seria longitudinal. Has d'estudiar més. Aleshores, això, per exemple, ens ho podria imaginar com unes quantes caniques, unes quantes bales que estan enganxades una darrere l'altra i jo pico la primera. Vale. Llavors, cadascuna què va fent? O sigui, va passant a la següent, no? Exacte, va picant, que elles es queden més o menys quietes, però l'última surt disparada, no? Aquesta energia es va transportant sense que estigui movent de lloc. Aleshores, el so seria una mena d'aquest tipus, però en lloc de caniques, el que tindríem seria molècules de l'aire que ens estan envoltant. Llavors, un timbal què està fent? El que està fent és fer vibrar aquestes molècules d'aire
i llavors... De la superfície. De la superfície, llavors, al fer-les vibrar, van picant com caniques una rere l'altra, van fent una mena d'ona de pressió, que es diu, i llavors van a poc a poc transportant aquesta vibració, fins que arriba a les nostres membranes de les orelles, que fan vibrar-les, piquen, i aleshores això es converteix en... Val, llavors, tot aquest so que escoltem, o sigui, com es mesura? Com podríem mesurar el so que fa el timbal del timbaler del bruc? Doncs la manera que fem és utilitzant el que s'anomena els decibels, d'acord? Els decibels són una escala logarítmica, d'acord? Logarítmica el que vol dir és que quan jo augmento, per exemple, en 10 unitats, no és que estigui augmentant en 10 unitats el so, sinó que l'estic multiplicant per 10. És a dir, que de 90 a 100 dius, oh, poca cosa, però en realitat de 90 a 100 és multiplicar per 10, d'acord? Llavors, perquè facis una idea, a 0 seria que nosaltres no podríem sentir res. Una conversa com la teva i la meva serien uns 60 decibels. Un timbal seria més o menys uns 90-100 decibels, d'acord? Llavors, clar, el timbaler del bruc, a priori, no, hauria d'haver fet el soroll d'un exèrcit. De quanta gent, més o menys? Clar. Quants posem? Jo diria, no sé, unes 100 persones. Una mica més. Va, posem un miler. Un miler, d'acord? Si volguéssim, no, que l'exèrcit que era aquest timbaler fos de 1.000 timbalers, necessitaríem multiplicar per 10 3 vegades, per 10, per 10, per 10, per 1.000. Això implicaria pujar 30 decibels. 30 decibels d'aquests 90... D'aquests 90-100 que faria un timbal. Per tant, serien uns 120, 130 decibels. 130 decibels és ja el soroll que fa un jet, d'acord? Ostres, vale. És un soroll que ja pot ser bastant molest i que potser fins i tot a 130-140 pot ser perillós. Quan anem a la muntanya, a vegades sentim això que és l'eco de les muntanyes. Explica'ns una mica què és això de l'eco i si tindria alguna influència a la llegenda del timbaler del bruc. Bueno, hem de tornar una mica un altre cop a la metàfora aquesta de les bales, de les caniques, d'acord? Vale. Tenim moltes caniques que van picant-se, no? Aquestes molècules d'aire, una rere l'altra. Llavors, què passa? Doncs quan una d'aquestes caniques arriba a una paret. El xoc... Clar, s'estampa, no? S'estampa i què passa? L'energia en algun lloc. Torna? Reboten, no? L'última canica rebota i torna. Llavors, la propagació que abans estava anant cap allà, ara també torna cap aquí, d'acord? I llavors, què passa? Que si aquesta muntanya està una mica lluny, aquesta vibració, aquest so triga una mica a arribar, triga una mica a tornar, i per tant sembla que ens estigui com més tard responent. Hi ha retras, no? Exacte. L'eco ens respon com més tard. Ens arriba el mateix so que hem enviat, rebotat, una mica més tard. Val. Llavors, clar, el so, quan nosaltres parlem, l'emetem en totes direccions. Si a més tenim tota una serralada de muntanyes en totes direccions, aquest efecte doncs, pot haver-hi rebot en totes les parets de la muntanya i pot fer doncs, una suma de totes aquestes rebots diferents que pot arribar a amplificar molt el so que rebem nosaltres. Que llavors sentim molt més d'allò que hem dit. Exacte. Les muntanyes són una mena d'amplificador. Doncs moltes gràcies, Toni. Avui hem après una mica més sobre què és l'eco, com s'amplificaria aquest so amb un timbaler. Podem veure que físicament és una mica difícil que un sol timbal hagués fet com si hagués estat un exèrcit, però ho deixem a les vostres mans si penseu que és un mite o una realitat. I venint cap aquí, cap al Parc de l'Agulla, hem vist que hi ha molts conreus, hem vist moltes plantes. No sé si tu en tens molta idea de plantes. No, la veritat és que tinc zero idea. I els teus pares o, no sé, la teva família més vella, com si diguéssim, creus que tenen més coneixement que la nostra generació? Sí, segur que sí. Una cosa que sé, que penso que és interessant, és que hi ha les típiques anomenades males herbes, en plan, per exemple, no sé, l'ortiga, no? Que te la trobes per allà i dius, ai, això? Doncs moltes d'aquestes herbes jo sé que són comestibles, o sigui que, de fet, moltes vegades no ho sabem, però hi ha moltes d'aquestes herbes que es poden menjar. No sé, a nosaltres ens agradaria saber una mica més sobre aquest tema. Tu saps si aquí a Catalunya Central... Jo no en tinc ni idea, però aquí a prop a Jorba hi ha un lloc que es diu Eixarcolant, que segur que us poden ajudar. Ei! Ai, hola! Cap a casa! Perfecte. Doncs per descobrir una mica més sobre el món de les plantes oblidades, ens trobem a Eixarcolant, una entitat que diuen que té 3 potes, i ens trobem amb en Marc, que és part de l'equip tècnic d'Eixarcolant. Exactament què feu? Si em pots explicar una mica en resum. Recuperem plantes oblidades, que són plantes silvestres d'ús alimentari, plantes silvestres comestibles, i varietats agrícoles tradicionals, amb l'objectiu d'intentar transformar el sistema alimentari. Quins avantatges reals tindria això de recuperar aquestes espècies oblidades? Avantatges. El primer avantatge és que ens permet reconnectar una mica amb el paisatge que tenim, amb l'entorn.
Això sembla una obvietat, però vivim en un moment en què la immensíssima majoria de la població no té cap vincle tangible i pragmàtic del seu dia a dia, de la quotidianitat, amb el paisatge que l'envolta, no? I això, evidentment, té conseqüències amb el model agroalimentari imperant, no? Quan deixem de consumir allò que la natura ens ofereix, passem a consumir allò que la gran indústria ens ofereix, i quan parlem de la gran indústria alimentària, el que ens ofereix no necessàriament ha de ser el que a nosaltres ens convé. És veure com ho podem aprofitar, fent la suma de coneixements tradicionals, més innovació i ciència, la ciència posada a dia d'avui, podríem fer alguna cosa perquè realment això arribés a les lleixes d'un supermercat, torni a formar part del dia a dia de la gent que potser no necessàriament ha de tenir molt temps per cuinar ni per anar-se'n a pasturar al Pirineu, però que també té dret de poder-se menjar unes croquetes d'ortiga. No? Quins beneficis ens poden aportar aquestes plantes? Són els mateixos que les plantes o tot el que trobem al supermercat? Més, menys, igual? Generalment, del que s'ha estudiat fins ara, que tampoc no és molt, a igualtat de condicions i de quantitats, ens aporten més nutrients. És a dir, són aliments, són vegetals, amb una densitat nutricional més alta. Si comparem una bleda silvestre amb una bleda de cultiu, la bleda silvestre sempre té nutrients de qualitat una mica més elevats que la bleda de cultiu, una miqueta més de fibra, una miqueta més de proteïna. Molt rellevant, 4 vegades més? No, però en té una mica més. I això per què? Bueno, probablement per la capacitat d'adaptació de viure amb menys nutrient, de viure amb menys aigua. Ens trobem que són plantes que tenen, amb menys quantitat, ens poden aportar més qualitat nutricional. Si ho fas amb una cosa pràctica, un plat d'amanida. Un plat d'amanida, jo poso molt l'amanida d'exemple perquè és molt visual. Un plat d'amanida amb un enciam iceberg o trocadero dels moderns, que faci, jo què sé, un pam i mig d'ample i ben ple, t'està alimentant, si fa no fa el mateix, que un plat amb unes dimensions que podrien ser perfectament la meitat de fulles silvestres. Que fort, eh? Hi ha algunes plantes que ens poden indicar algunes coses? Moltes ens indiquen moltíssimes coses interessants, si ens les escoltem, si les observem, no? Per exemple, la verdolaga, quan surt a les tomaqueres, per què surt sovint allà on hem plantat tomaqueres? Perquè allà on hem plantat tomaqueres, generalment, hi hem aplicat adob prèviament. Compost, fem... Per tant, acaba sent un espai de cultiu, una feixa, que està molt nitrogenada. Què fa la verdolaga? Créixer en els llocs que estan molt nitrogenats. Però realment què ens aporta? Doncs equilibrar el sòl i tornar-lo a deixar en el punt just de nitrogen que necessita. De la mateixa manera que també ho fa l'ortiga, que també ho fa la malva. Abans es deia, no? Aquell està criant malves quan s'havia mort algú. Sí. La gent, quan l'enterraven directament al terra, eren llocs molt nitrogenats, els cementiris, on hi creixien moltes malves, no? Però aquella malva no ve per fer-nos nosa, ve per corregir un desequilibri. No, però ja n'hi pots posar, ja. Hosti! Tota. Cap a dins. Clar, la trobes molt forta. I pica, eh? Vols provar-la? Sí, et dono tot aquest tall. Però això t'està generant... Això ara mateix a nivell digestiu, si tu comencessis els àpats amb un platet d'amanida amb 6 o 7 fulles d'aquestes, t'està despertant, no notes com et comencen a salivar a la boca? Sí. L'ortiga, veus? Aquí l'ortiga, que divertida. Vale. Sí. L'ortiga sempre de seguida... Hòstia, però com és que la culls així? Sí, com és que no t'està picant a la mà perquè la ni culls res? habitualment i llavors la pell s'acostuma una s'acostuma. mica. No vol dir que no noti, Tu notes la picor una mica de... Però quan t'hi acostumes i quan llavors no la culls, la trobes a faltar. Clar. A mi, que quan l'estàs manipulant molta estona a la cuina sense guants, et queden les puntes dels dits adormits un parell de dies. Vale. És el formigueig de l'àcid fòrmic, Vale. però és que activa la circulació. I, de fet, un dels usos tradicionals de les ortigues... Sí. Bueno, n'hi havia dos. Un era per les contractures, Sí. de fer-te massatge a Sí. l'esquena. L'altre és la gent que estava molt a muntanya, se li carregaven molt les cames, pastors, companyia, de fotre's hòsties a les cames amb l'ortiga. Jo això encara ho faig quan vaig a caminar al vespre i et fregues, veus les estrelles 10 minuts, però estàs com nou. Agafa una punta d'ortiga, aquesta que té la flor, agafa tot això. Tot això, Vale? Sí? Si vols, llença aquesta. Vale. I fes així, ben fort, per això. Quina exageració, És que... O sigui, la fregues Vale, ara ja molt... no ho noto. Bueno, clar, No, ja perquè la... I llavors te la menges crua i té gust de cogombra. És molt... No, però menja! Bé, tot, Tot. És molt
És molt canyero. Té molta aigua. Sí. Molta aigua. Que té l'ortiga... Sí que té gust de cogombre. Sí, sí que Ara té. m'està venint, L'ortiga també li notes molta fibra i té molta proteïna. Té un 8% de proteïna en fresc que té la marinera per ser una planta. Però és bona. Si ho fas amb un formatge fresc... Clar, aquí, quan tastem plantes perquè estem allò fent una sortida, no?, i tastes, tot és una mica ruda perquè al final te les fots així a palo seco. Tal qual. Però Sense quan això fas... cap oli, cap res, cap... Sí. Clar, això fas amb un maridatge xulo i evidentment, formen part de molts plats que hi funciona molt bé. Encara em piquen les mans, Fulles de rosella, torno a dir, són aspres. Això, per fer una amanida, és més bo escaldar 30 segons perquè li treus un punt d'espró i llavors refredat. Però és igual, si la mastegues 3 vegades ja... I les amanides... Tal qual. Hòstia, és que té molts pèls, No, a dins, avall. Les fulles de rosella són molt bones. Quan ja has trencat, quan ja l'has ensalivat, sí, ja està. Ja és una altra cosa. Bueno, i aquesta cosa que associem a una cosa que no és com molt a nivell gustatiu, no?, i de textura com estranya, dura, en realitat ens està ajudant a nodrir-nos millor. Perquè t'està obligant a mastegar més, que ja no masteguem. Clar, és veritat, això. Clar. Molta gent a la nit es fot amanides d'enciam d'aquest que no té gust de res i té mal de panxa o gasos, perquè, clar, t'has ingerit molta fibra sense haver mastegat el que necessita aquell enciam. I et fots les amanides que gairebé ni punxes, ja és com si fos amb cullera, no? Sí. I això t'obliga a estar... Hosti, estàs aquí 2 minuts, encara xupes. I això realment és el que fa que t'acabi alimentant millor, Què tal? Com has anat? Res, hem anat a fer bastanta rotilla per aquí, per Catalunya Central. Hem anat al Bruc, hem anat a visitar aquesta gent de Xarculant, que ens has dit, i hem descobert bastantes coses. Que bé. Què et sembla si ara la posem a prova? Perquè hem après molt, hem après moltes coses, i jo crec que ja que ens vas dir aquestes pistes de llocs, ara et retornem al coneixement. Vinga, va, aviam. Què ens aporta més quantitat de nutrients? Una planta cultivada, o sigui, d'un conreu normal, o una planta silvestre? Una silvestre. Correcte! Quants decibels creus que produeix un exèrcit de timbalers? Vale? Tens 3 opcions. La primera opció, entre 80 i 90, entre 120 i 130 i entre 200 i 230. La més gran, 200 i 230. No! En aquest cas era entre 120 i 130 decibels. Sí. Què és una ona sonora? Perquè sense saber-ho no podríem estudiar els efectes del timbaler del Bruc. Opció 1, una pertorbació que es propaga en l'espai-temps que no té transport de matèria. Opció B, un flux constant de partícules sòlides que crea vibracions. I opció C, una variació de la gravetat terrestre causada pel moviment de l'aire. No, la pertorbació. Oh, molt bé! Correcte! Quin és el nom científic de l'ortiga? Vale. Et dono 3 opcions, vale? Ok. Urtica dioica, Urtica urticarius o Lilium candium. La B, la urticarius. Urtica dioica. Quan hem estat allà xarculant ens han explicat una mica que hi ha plantes que surten quan conreem, per exemple, tomàquets, enciams, etc, que ens poden indicar certes coses. Vale? Per exemple, una d'elles és la verdolaga. Vale? Per exemple, quan surt verdolaga en un camp de tomaqueres, bueno, en un lloc on tenim tomaqueres, què vol dir? Que hi ha molt oxigen, que hi ha molt nitrogen o que hi ha molta llum. Llum. Incorrecte. Oxigen. És que hi ha massa nitrogen. Vale. Hi ha diferents tipus de cultius, no? Podem tenir un cultiu de tot d'enciams igualets, ben idèntics, o un cultiu d'enciams de diferents tipus. Llavors, quin creus que és el cultiu més resistent davant d'una plaga, per exemple? Una situació extrema. Els de diferents tipus. Correcte! Quan el so, o sigui, el so que feia, per exemple, el timbal, es troba amb una paret que podria ser, doncs, una paret de Montserrat, què creus que passa? Que la vibració del so rebota i torna endarrere? Que el so s'atura completament i desapareix? O que el so es transforma en llum? La primera, que rebota. Molt bé. I com es diu aquest fenomen? Eco? Molt bé! L'ortiga es pot menjar? No. És una planta verinosa quan està crua? Sí. Es pot fer sopa d'ortigues o truita? No, perquè és tòxica en qualsevol forma, sigui crua o cuinada. Sí, sí. Doncs correcte. Bastant científica, Bueno, mira que soc de lletres, però alguna cosa m'ha quedat. La ciència està arreu. Està tot arreu. Sí. Està arreu.
Doncs nosaltres seguirem el nostre viatge en ruta. Molt Per bé. tant, et deixem aquí gronxant-te, mira, t'empenyem i marxem. Vinga, va. Ja saltaràs tu al bastó. Vale, clar. Vinga, noies. Apa! Que vagi bé la ruta. Adéu.